conegut, jo ho coneixia, però ens donaven una informació més o menys del que es feia. O sigui, l'Orfeó Català es va adonar que li faltava camp d'expansió, que no arribava a tot arreu on volia arribar. I aleshores va buscar, que això va ser abans d'estar jo com a responsable, va buscar un mitjà per poder tenir més difusió a Catalunya, més pes. I per això es va intentar fer tota aquesta tasca de catalanitat que van trobar que mancava al país. I van pensar, doncs quin partit és el que està més arrelat al país i més a prop de la gent? Van interpretar i van creure que era Convergència i aleshores inicialment es van iniciar totes aquestes gestions perquè Convergència pogués ser l'instrument proper a la gent per intentar difondre la cultura catalana, que era un objectiu tant de l'Orfeó Català com del partit. Sí, gràcies.